si les mascarilles són tan efectives com ho dic. Sempre i quan una mascareta estigui homologada, és vàlida. És una barrera que et para, una barrera amb filtre a dins, una barrera pensada per, per parar aquest tipus de fluids que surten quan parlem, quan respirem, inclús. Quan jo em poso la mascareta, mantinc la distància i em rento les mans, si tinc probabilitats igualment de contagiar-me o no. Quan més, millor. El que és la distància social, que de fet és l'obligatori. La mascareta, que també és obligatori, i la higiene, que bueno, no és obligatori, però és el que s'ha de fer, és recomanable. No t'ho poden controlar, la mascareta i la distància sí. Aquestes tres coses són el que jo diria suficient com per una persona estar tranquil·la per saber que no es pot ni contagiar ni pot contagiar. No que no pugui, sinó que té les mínimes probabilitats, perquè desgraciadament no depèn de tu, depèn de tota la població. A partir de quants dies fa que puc haver infectat a gent? És a dir, a partir de quants dies he d'avisar la gent? És que depèn del motiu pel qual tu dones positiu. Pots haver donat positiu per haver estat en contacte amb una persona amb Covid, però no desenvolupar símptomes. En aquest cas, hauries de mirar enrere des del dia que vas tenir aquest contacte amb aquesta persona, perquè des d'aquest dia fins al teu diagnòstic, inclús més endavant, pot haver-hi la probabilitat de que tu hagis anat contagiant a gent. Bueno, després de saber que tu has estat en contacte, has de fer aïllament i en teoria no has de contagiar ningú. Si aquesta persona és positiva per haver desenvolupat símptomes, es considera aproximadament unes 48 hores prèvies a l'inici d'aquests símptomes, al moment en qual tu pots contagiar altres persones. Doncs jo li preguntaria si mentre espero el resultat d'una PCR ja m'he d'aïllar. T'has d'aïllar sempre. Sempre que hagis sigut contacte, que quan ets contacte abans de fer-te la PCR ja s'ha estat aïllat. I sempre que t'hagis fet PCR per tenir símptomes. Sempre qualsevol persona que té símptomes, encara que no hagi avisat el 061 o el CatSalut per fer-se la PCR, tu en un moment en què tens símptomes t'hauries d'aïllar, ja. Seria el correcte. Diferent és a les persones que es fan la PCR per vols o per altres motius que no tenen símptomes, aquestes persones en principi no s'haurien d'aïllar si no donen positiu.